L'Assumpció és la tercera generació de firaires de la família Juan. La tradició la van començar l'avi i el tiet, la van continuar els pares i ella s'hi va incorporar de ben jove. Jo he vingut tota la vida. El meu pare em feia vindre aquí els caps de setmana al principi i tenia que anar a les parades que teníem a portar les coses. Al no haver-hi mòbils tenia jo que anar amunt i avall. I després ja quan vaig començar a treballar al despatx, les meves vacances eren vindre aquí a la fira. O sigui, fèiem les vacances aquí a la fira. I llavors, clar, jo estava aquí amb el meu pare, a l'altra parada estava la meva mare i l'altra ja et dic a la Santa Llúcia amb la meva germana. I quan el meu pare ja va ser gran, aleshores jo em vaig fer càrrec d'aquesta parada. Actualment només tenen una parada que regenten l'Assumpció i el seu marit. I no només s'han heretat el negoci, també els clients, fills i nets dels de l'avi, que encara venen a comprar. Al llarg de tots aquests anys han vist canviar molt la fira. Abans ens coneixien tots perquè tots feia molts anys que tothom estava. Ara, des que han baixat aquí baix, clar, estem una mica més, ens han separat una mica les figures i ara els que estem sempre junts en els mateixos passadissos tenim molt bona relació tots plegats, fem dinars, vull dir, fem els acomiats de la fira i això sí, el que passa que hi ha gent que ara hi ha molta gent que no coneixem. Trobar-ho a faltar, bueno, trobes a faltar la gent que t'estimaves, no? Perquè quan ens trobem aquí ens ho han recordat dels pares, us han recordat tot això, sí. Hem passat tanta cosa aquí, tant de fred, ens ha nevat, ens ha fet de tot, i nosaltres aquí, saps? I enganxa moltíssim. La continuïtat està assegurada perquè tant el fill com el gendre ja li donen un cop de mà. L'Assumpció, però, té clar que mentre pugui, ella no deixarà mai d'anar a la Fira de Santa Llúcia.